L'Adrià sempre ha volgut tenir un gat, però sap que no podria cuidar-lo com cal. Per això, després de parlar-ne amb la família, han decidit anar a la protectora d'animals i apadrinar-ne un. Ara el pot anar a veure sempre que vulgui, hi pot jugar i treure'l a passejar. Les protectores s'encarreguen d'acollir animals perduts o abandonats fins que troben una nova llar. A Catalunya n'hi ha moltes i salven la vida a un munt d'animals. Avui en parlarem i ens hi ajudarà la composició i la descomposició de nombres naturals. La composició és el procés de formar un nombre a partir de les seves parts. La descomposició és el procés invers. Un gat, nivell gatet curiós. L'Adrià ha descobert que a les protectores de la seva ciutat hi ha 41 gats esperant que algú els adopti. Què vol dir exactament el nombre 41? L'Adrià ha continuat investigant i ha descobert que es pot representar qualsevol quantitat fent servir nombres. I també ha après que les matemàtiques han inventat un sistema molt intel·ligent que permet escriure qualsevol nombre amb la combinació de tan sols 10 xifres. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Aquest sistema es diu sistema de numeració decimal. Decimal, esclar, que ve de 10! Així, el 41, el nombre total de gats que hi ha a les protectores, l'hem format amb un 4 i un 1. I segueix pensant, si el 41 és un nombre que surt de la combinació de les xifres 4 i 1, potser també podria escriure'l combinant les xifres en l'ordre invers. Primer l'1 i després el 4. I no passaria res. 14. Doncs no, sí que passa! El 41 no representa la mateixa quantitat que el 14, ni de bon tros. Imaginem-nos que representem cada gat amb un cub petit. Podem comparar les quantitats, comptar i comprovar-ho. 41 gats, 14 gats. Com veiem, 41 cubs són més que 14 cubs. No és el mateix dir que en total hi ha 41 gats que dir que n'hi ha 14. Per fer-ho més fàcil, podem fer grupets de 10 unitats així. El grupet de 10 unitats es diu desena. Ara és senzill comptar-los. El 41 està compost per 4 desenes i una unitat. El 14 està compost per una desena i 4 unitats. També podem representar-ho d'aquesta altra manera. El 41 està format per 4 desenes i una unitat. El 14 està format per una desena i 4 unitats. Ara l'Adrià entén que en el sistema de numeració decimal que fem servir, cada xifra té un valor diferent segons la posició que ocupa dins el nombre. El 4, dins el 41, indica les desenes i en el 14, les unitats. Dos gats, nivell gat intel·ligent. Sabem que el 41, que ens diu quants gats hi ha a les protectores de la ciutat on viu l'Adrià, és un nombre de dues xifres que podem descompondre en desenes i unitats. Però què passaria si volguéssim representar el nombre de gats que hi ha a les protectores de tota la comarca, que són 137? És un nombre de 3 xifres. Ara ho veurem pas a pas. O més ben dit, petjada, petjada. Tornem a fer grupets de 10. De la mateixa manera que 10 unitats fan una desena, 10 desenes fan una centena. El 137 és un nombre de 3 xifres que podem representar així. I descompondre en una centena, 3 desenes i 7 unitats. Tres gats, nivell gatot geni. Però l'Adrià no en té prou. I ara vol saber quants animals es van adoptar l'any passat a la capital de la seva comarca. Són 730 gossos i 611 gats. Sumant-los, sabrà la quantitat total d'animals adoptats. Comencem per descompondre aquestes quantitats. El 730 el podem descompondre en 7 centenes, 3 desenes i 0 unitats. I el 611 el podem descompondre en 6 centenes, una desena i una unitat. Encara que siguin nombres grans, podem fer la suma de 730 més 611 fàcilment, descomponent les quantitats i començant per sumar primer les centenes, després les desenes i finalment les unitats. 700 més 600 són 1.300. 30 més 10 són 40. I 0 més 1 és 1. Si ara ho sumem tot, ens dona 1.341. És la quantitat total d'animals adoptats a la capital de la comarca de l'Adrià. Observem el nombre 1341. És un nombre de 4 xifres que està format per un miler, 3 centenes, 4 desenes i una unitat. Així doncs, a la capital es van adoptar un total de 1.341 animals. Ara tots tenen casa, menjar i companyia. Són bones notícies, no us sembla? El gat repte!
Quin és el valor de 8 en el nombre 832? Pista! Fixa't en la posició que ocupa el 8 en aquest cas. I la resposta és... El valor de 8 són 8 centenes, que són 800 unitats. Si vols veure més Cat Capítols, vine al Supercampus!